Gràcies, com dèiem, a aquesta inversió de Rússia. Moltes gràcies, Sergi. Doncs bé, aquest cap de setmana també cita gastronòmica. Mercat de Mercats arriba a Barcelona per segon any consecutiu. És una fira que promociona l'alimentació de qualitat i els productes frescos. I hi ha novetats, com ara el celler de sommeliers, una zona per tastar tot tipus de vins, caves, olis o formatges. És un puré de patata lleuger amb llet i mantega, i després el pot bullit amb una miqueta de sal gruixuda, pebre vermell picant, una miqueta, i oli d'oliva. És una de les propostes gastronòmiques que es poden tastar aquest cap de setmana a la Fira Mercat de Mercats. 12 restaurants i bars de Barcelona participen aquest any a la mostra. Nosaltres fem l'hamburguesa de guaiú amb una espuma de foie. Hem trencat previsions, vam fer el doble que l'any passat i evidentment, doncs, ahir vam treballar molt. La pota negra, El millor pollastre del món. Pollastre del Penedès. Les més de 30 parades de mercats de la ciutat ofereixen tota mena de productes que en molts casos han sorprès els visitants. Una mandonguilla de cafè. Ara compta amb tu. Una mandonguilla de cafè. Vaig pel xocolata al costat. Enguany, els organitzadors han volgut potenciar els vins. La zona de tast no ha parat de rebre gent durant tot el matí. L'any passat teníem una altra ubicació, els cellers estàvem tots junts en filera i aquest any ja ens han anat distribuint amb els tastos. Jo crec que això ha fomentat molt més el consum. A l'aula gastronòmica, una carpa situada davant del Mercat de Santa Caterina, s'han fet desenes d'activitats durant el cap de setmana, receptes i propostes culinàries obertes a tothom. La Fira Mercat de Mercats tancarà a les 9 de la nit i aquest any els organitzadors esperen que el nombre de visitants arribi a les 250.000 persones. Us ho ha explicat des de l'Avinguda de la Catedral, Maria Solans. Qui també ha fet un tomb pel Mercat de Mercats és l'alcalde, Xavier Trias. Aquí ha tornat a agrair l'actitud del Partit Popular, soci preferent a l'hora de tirar endavant els pressupostos. Tot i això, Trias continua sense voler esclarir si el Partit Popular podria entrar a formar govern després de l'aprovació dels comptes. Estem discutint el pressupost, no? I el que estem mirant és aprovar el pressupost, no? Ens trobem una actitud del PP en aquest sentit positiva, no? I per tant nosaltres no farem lletjos en absolut, no? Per tant nosaltres el que busquem és fórmules perquè la ciutat vagi endavant. Aquesta és la nostra obligació. No busquin més peus al gat. Molta activitat durant tot el dia d'avui al moll de la Barceloneta.